Els terrassencs han tingut fins l'últim dia abans de Nadal per acabar les compres d'última hora. El Mercat de la Independència ha obert aquest diumenge fins al migdia, tot i que el dia de més afluència ha estat dissabte 23. Avui no hi ha molta feina avui, perquè la feina grossa va ser ahir abans d'ahir, però avui també, Déu-n'hi-do la feina que tenim. La gent ve a recollir els últims paquets i, bueno, bé, ha sigut una bona jornada de Nadal. La majoria de compradors han aprofitat per anar-hi a buscar les últimes coses o recollir encàrrecs. Ahir ho vaig fer la llista i avui la vinc a buscar, ho tinc tot ja a punt i llavors ells ja tu només ho has de recollir i està tot bé. Vull dir que el més fresc ho tinc al moment. Així comprem doncs, per passar una mica aquests dies una mica de pernil i formatge i per menjar una mica bé amb pa amb tomàquet i una miqueta de vi. Els venedors estan satisfets amb la campanya d'aquest any, que fins i tot ha superat a l'anterior. Bueno, aquest any ha pujat una mica la feina. Imagino que en caure dissabte el dia fort de feina pues, ha anat millor. Molt contents, la veritat. El mercat també obrirà el dijous 4 de gener i el divendres dia 5.